invitació per presentar aquest llibre. Que de fet, els que em coneixeu, hi ha gent per aquí que em coneix com a la meva mare, la gent que em coneix sap que sóc una... Jo sóc una persona molt reflexiva, ho penso tot, ho miro tot, ho observo tot, però moltes decisions de les vides, la vida les prenc de manera impulsiva. És un home molt, molt impulsiu. Per exemple, jo mai he volgut ser membre de cap associació, de cap tipus, sempre he volgut ser absolutament independent, però quan l'any passat el Montoro o algú va anunciar una persecució judicial contra l'ANC, em vaig fer immediatament membre de l'ANC i com que jo, diguem, vivia a Sarrià, doncs em vaig fer de l'ANC de Sarrià i aquesta és la raó quan el Linus i la gent de l'ANC de Sarrià em van demanar de fer una conferència, doncs resultava que jo ja no podia perquè estava als Estats Units. Després va haver-hi un altre moment impulsiu, i és que el dia 1 de juliol, també alguna barrabassada va dir algú, i la meva reacció en aquell moment va ser trucar a la Núria Tell, que està per aquí, que és l'editora que havia editat altres llibres meus, i li vaig dir, escolta, això era el 1 de juliol, si vull escriure un llibre que surti per l'11 de setembre, quan ha d'estar? I em diu, el dia 15. I doncs em vaig posar, i els de l'editorial que estan aquí saben que això és exactament així, em vaig posar a treballar 24 hores al dia, el dia 15 vaig entregar el llibre, i el llibre que va sortir just avui, o sigui, ho han fet a temps. Per tant, això és el fruit de reflexió, però també el fruit de l'impuls que a vegades em porta a mi a fer les coses. Abans de parlar del llibre, no us descriuré tot el llibre, perquè és molt llarg, us descriu algunes parts del llibre, alguns aspectes del llibre. Deixeu-me que us transporti, si puc, veiem si això va. Aquí. Deixeu-me que us transporti a Alabama, 1955. La ciutat és Montgomery. Una noia jove, negra, fràgil... M'acostaves també? M'acostava per la dropa? No puc més... Doncs aquesta noia jove que es diu Rosa Parks està assentada a l'autobús. En aquella època, al sud dels Estats Units, a l'estat d'Alabama, els autobusos tenen un cartell, a tots els autobusos hi ha un cartell situat a l'article 5 que separa la zona dels blancs i dels negres. Ella està asseguda a la primera fila de negres i per tant té el cartell just davant seu. L'autobús va circulant per la ciutat, de sobte s'atura el districte teatral, el centre de la ciutat, i pugen tres homes blancs. El xofer, en veure-ho, s'aixeca, agafa el cartell i el mou una filera cap enrere, de manera que la senyora Rosa Parks i els tres homes negres que estaven sentats al seu costat, de sobte estan a la zona dels blancs, i el xofer, que es deia Blake, la comença a escridassar, és a dir, escolta, esteu asseguts a la zona dels blancs, sisplau, marxeu a la zona dels negres. Ella diu, no, jo estava a la zona dels negres, és vostè que ha canviat el cartell, per tant, no me'n vaig. Els tres homes blancs, perdó, els tres homes negres, sense protestar, s'aixequen i marxen, però ella segueix sentada. El Blake, el xofer, no entenia com aquella dona no obeïa les normes i li diu, escolta'm, als Estats Units
és una democràcia i les lleis se cumplen. I per tant, tu has de marxar. I ella diu, no, vostè que té les normes, jo em quedo. El senyor truca a la policia i arregla la policia i violentament l'agafen, la fan fora de l'autobús sembla que aquest episodi s'ha passat, s'acaba en aquell moment. Tots els negres que estaven en l'autobús la miren estranyats, però ningú la defensa, ningú diu res. Però tothom comença a parlar d'aquesta senyora. Sabeu el que ha fet aquesta noia? Sabeu? I la gent va parlar. En aquella època, estem parlant de l'any 55, encara no hi havia Twitter, i la manera que tenia la gent de comunicar aquest tipus de coses era a través de les esglésies. Les esglésies on els negres canten els seus famosos cants espirituals. Doncs allà comença un moviment liderat pels capellans. I un dels capellans que és més importants d'aquest moviment s'anomena Martin Luther King. Tot aquest moviment, cada vegada més important, és un moviment pacífic, però de resistència. A partir d'ara no ens centrem en les zones de negres, a partir d'ara no agafarem els autobusos que hi hagi segregació, a poc a poc el moviment es va estenent, fins que 9 anys més tard els Estats Units canvien la Constitució i prohibeixen qualsevol tipus de discriminació racial. És el gran èxit d'aquest moviment. La raó per la que explico això no és que jo tingui a veure amb Catalunya i Espanya, no és que Catalunya i Espanya, diguem-ne, nosaltres haguem d'anar a una part diferent de l'autobús, però és un exemple de el que en algun moment de la història semblava absolutament normal. Avui ens sembla estratosfèric. El que m'interessa d'aquesta història és la reacció que van tenir els homes negres, els que estaven al costat de les germans, que van callar, van obeir, van marxar, ningú va dir res. Tothom trobava normal que la Constitució digués que, escolta, que hi ha una zona de negres i una zona de blancs. Avui això ens sembla estratosfèric. Mirant amb els ulls de 2014 aquesta llei, que era una llei, que era la Constitució, que deia que els blancs i els negres havien d'estar separats, avui ens sembla estratosfèric, però aleshores era absolutament normal. I com aquest exemple de coses que ens semblen estratosfèriques, estranyíssimes, però que en algun moment han estat normals, podríem trobar altres exemples com el fet que les dones no votessin. Als Estats Units, la primera gran democràcia del món, les dones no van votar fins al segle XX. No cal dir la resta del món. Les dones no votaven i tothom ho trobava normal. L'impost sobre la renda, aquesta cosa que parlava del senyor Montoro, era inconstitucional. No es podia, el govern no podia anar a casa d'algú i robar-li els diners simplement perquè sóc l'Estat. No ho podia fer, era inconstitucional, la Constitució ho prohibia. I avui dia ho trobem normal. De fet, trobem anormal que la gent no pagui. Els que no paguen són criminals. No és l'Estat que és el criminal que és el que roba. No, no. Els criminals som nosaltres que no els donem una part de la nostra renda. Les coses canvien, el que és normal en un moment de sobte deixa de ser normal. I la història ens demostrarà que hi haurà un dia que canviar les fronteres a través dels vots serà normal. I això és el que estem intentant fer nosaltres, canviar una frontera a través dels vots. I avui dia això és una cosa estranyíssima. Avui dia el que és normal, i jo ja m'ho miro amb els ulls de l'any 2050, amb els ulls del 2050, no creieu que ens semblarà estrany que el normal és canviar les fronteres a través de guerres? Pregunteu-vos què passaria si de sobte a casa vostra apareixés el típic marciano, que sempre apareix a casa vostra, i us preguntés com preneu decisions als ciutadans del planeta Terra. Com preneu decisions? Vosaltres, li hauria de dir, hi ha uns quants països de bojos, que hi ha un senyor que el decideix per tots, un senyor que mana, que és un dictador, però la major part de països, avui, 2014, votem.
Votem qui és el senyor que mana. Votem quines seran les normes. Votem qui serà la gent que li administrarà els nostres diners. Votem quins seran els senyors que decidiran les nostres lleis. Tot això ho votem. I el senyor Marciano dirà, ostres, que xulo això de votar. I escolta'm, i aquest mapa del món que teniu aquí, aquestes línies que separen els països, lògicament, com que tot ho decidiu votant, això també ho decidiu votant, no? Vosaltres se us hauria de caure la cara de vergonya perquè li hauríeu de dir, no, això va a hòsties. Com que va a hòsties? Ho voteu tot i això va a hòsties? Sí, sí. I efectivament, vosaltres mireu ara, avui, els països que estan a les Nacions Unides, que tota la comunitat internacional accepta. Tots aquests països, la major part s'han construït, han dibuixat la frontera a través de guerres i tothom ho troba normal. Si Sèrbia o Croàcia o Montenegro van a una gran guerra i se separen, tranquils, tots a les Nacions Unides, tots a la Unió Europea i ningú protesta. Oi que sí? Ara, que hi hagi un poble que intenti fer el mateix a través dels vots i ja se'l condemna en l'interespacio por los siglos de los siglos. Això, que avui tothom ho troba normal, hi haurà un dia que no serà normal. I els pioners d'aquest moviment, de les fronteres, que ningú s'escapa, que estem vivint un moment de la història on hi ha un gran moviment de, precisament, una demanda de poder canviar una frontera amb els vots. El que estem fent els catalans no és res més que això. De manera pacífica volem votar per canviar una frontera. Aquesta és la situació actual. I com, degut a, diguem aquí, aquesta situació actual està generant diguem-ne una complicadíssima partida de pòquer o d'escacs entre diferents governs i institucions de tot el món. El govern espanyol, el govern català, els partits catalans, els ciutadans catalans, la Unió Europea, tot el món estan jugant una complicadíssima partida en la qual tots hem de tenir en compte que estem jugant una complicadíssima partida. És molt important cada vegada que escolteu missatges o veieu polítiques o veieu gent dient coses, heu d'entendre que estem jugant una partida. Això és una cosa que els economistes analitzem en una branca de l'economia que s'anomena la teoria dels jocs, que per cert el millor economista del món en l'àmbit de la teoria dels jocs és el conseller d'Economia, l'Andreu Mas-Colell. Per tant, a la nostra banda de la partida tenim el millor. Ells venen el Montoro. Doncs bé, aquesta partida complicada, hi ha un aspecte fonamental que vull que tots entengueu, que és un fenomen que els economistes anomenem la inconsistència temporal. La seva estratègia és inconsistent en el temps. No us explicaré la fórmula matemàtica de tot això, però deixeu-me que us expliqui un exemple. Tots recordeu, els que teniu la meva edat o més, tots recordeu amb una carinyosa nostàlgia el dia en què els vostres fills us obeien. Recordeu que era maco, Nen, reposa cuina! I ho feia. I arriba un dia, que el nen diu no. És més, el nen diu, papa, me'n vaig a casa. I me'n vaig amb aquesta noia. O si és una noia, me'n vaig amb aquest noi. I és un noi que no t'agrada gens, que porta tatuatges i no té feina, i tu dius això serà un desastre, i llavors tu veus que és el que el nen està a punt de fer, serà un desastre, i la teva reacció immediata és intentar que no se'n vagi a base d'amenaçar-lo. Si te'n vas, seràs pobre. Si te'n vas, viuràs com una rata, i a més deixaré de pagar-te la setmanada.
i a més trobaré els meus amics que ningú doni feina, perquè aquesta noia no em convé, eh? Clar, el pare ho fa, sobretot pel pare, no per la mare, això. Sobretot ho fa el pare perquè fins ara ha funcionat, tota la vida ha funcionat, eh? El pare et fot la bronca i tu us diu, sí que seré fora, però ja em quedo, eh? Fixeu-vos que si el nen li agafa la por i es queda, el pare guanya, eh? I no, no, ni tan sols s'ha d'esforçar, eh? No li ha de prohibir, eh? No prohibir res, i per tant el pare guanya, eh? Però quan el nen, un dia el nen, escolta, pare, marxaré igual, eh? Ja sé que seré pobre, però marxaré igual. Llavors el pare també diu una cosa molt xula, diu, el llibus, diu, diu, mentre estiguis a casa meva, eh? Les normes les poso jo. I el nen riu, diu, no, però no, si t'estic dient que me'n vaig a una altra casa. Per tant, la teva constitució, que no serveix res a mi, que vas dir que les teves normes, la teva constitució diu que no puc marxar. Si precisament t'estic dient que me'n vaig a una altra constitució. Però bé, l'estratègia última del pare és amenaçar, eh? Amenaçar, amenaçar. No pot ser. Clar, el nen se'n va, i pare, me'n vaig, perquè escolta, m'estimo aquesta noia, si vull prendre la decisió, si m'estimo, seré jo qui ha pres la decisió, vull tenir el dret a equivocar-me, el que sigui, i el nen se'n va. Llavors, un cop el pare veu que el nen marxa sí o sí, aleshores de seguida canvia el pare. Que diu, hòstia, què fot, quin puto, ara aquest nen se n'anirà, anirà a viure a les Canàries, no ho veuré mai més. Escolta'm, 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 ja t'ajudo, ja t'ajudaré i tal, no facis bogeries, i sobretot vine els diumenges a fer la paella, eh? Perquè clar, si no, no ho veurem mai més, eh? Fixeu-vos en termes de la teoria de jocs, fixeu-vos que l'estratègia del pare abans que veu que ja és irreversible és diferent de l'estratègia d'un cop veu que és irreversible, eh? Abans la seva estratègia és intentar convèncer-lo que no ho faci a base d'amenaçar-lo. Un cop ja veu que és irreversible, aleshores l'estratègia òptima és minimitzar els danys, eh? Com que marxarà igual, escolta, no ens fem mal, està clar? Doncs això, aquest mateix problema, per això es diu inconsistència, eh? El que és bo fer-ho abans ja no és tan bo fer-ho després, aquesta inconsistència és un problema amb el qual ens estem enfrontant per part del govern d'Espanya i per part dels governs europeus. L'estratègia que estem veient ara forma part del que és òptim per ells abans que vegin que és irreversible. Abans que sigui irreversible, el que ells faran, el que ells fan, el que ells han estat fent i el que ells seguiran fent és amenaçar-nos. Però nosaltres, que sabem d'això de la teoria del joc, el que hem de fer és passar, i sobretot, fer-los entendre, han de veure, a través de les mobilitzacions, de les fets baixes, de les manifestacions, que això és irreversible. I un cop vegin que és irreversible, aleshores canviaran. Per tant, totes les seves amenaces d'ara no són creïbles. Hi haurà un moment que ells mateixos canviaran. No els interessarà amb ells mateixos de la mateixa manera que no li interessa al pare, diguem, executar totes aquestes amenaces. Perquè els més perjudicats de tenir aquest fet, de complir les amenaces, seran ells. Per tant, a mesura que anem parlant, tingueu sempre al cap això, el que ells ens diuen ara, o a la vegada que escolteu el Montoro, o el president del govern, o el rei, recordeu que estem en un món d'inconsistència temporal. Dit això, el llibre té dues parts. La primera part començo parlant de la Constitució dels Estats Units. Els Estats Units també era un país que pertanyia al Regne Unit i de sobte van decidir declarar la independència. I el qui va escriure la declaració d'independència era un senyor que es deia Thomas Jefferson, que va dir una frase que a mi m'encanta, que és que tots els éssers humans tenim el dret a la vida, el dret a la llibertat i el dret a la recerca de la felicitat. I llavors segueix i explica, i escolta, i quan un estat no et garanteix ni el dret a la vida,
ni el dret a la llibertat, ni el dret a la recerca de la felicitat, un té el dret. I després diu, com a l'obligació de canviar aquest estat. I de fet, una de les raons que ell aporta, que està escrita a la Declaració d'Independència dels Estats Units, és una qüestió purament econòmica. Recordeu que els Estats Units comencen la revolució en contra dels anglesos perquè els anglesos els imposaven masses impostos i agafen els vaixells de te, agafen el te i el tiren al mar. Per tant, comença per una qüestió fiscal. I diuen, escolta, dins d'Anglaterra, dins del Regne Unit, nosaltres no podem aconseguir ser feliços i per tant és el nostre dret i és la nostra obligació canviar les coses. Però aquí la paraula clau és felicitat. Felicitat. Quan tots vosaltres penseu el dia que hagueu de decidir si aneu a la manifestació o no, si voteu aneu a votar o no, si voteu sí o voteu no, quan prengueu la decisió, el que haureu de pensar, el que haureu de tenir en compte és, diguem, sota quina situació sou més feliços, dins d'Espanya o fora d'Espanya. Això és la decisió que vosaltres haureu de prendre. I per tant, això és molt important, que quan comparem econòmicament, el que hem de comparar és el que ens passarà si marxem amb el que ens passarà si ens quedem. Sempre hem de comparar el que passarà si ens quedem. No n'hi ha prou en dir, no, és que si marxeu us anirà fatal. Però i si ens quedem? Com ens anirà fatal? Que la ruta ens anirà millor, ens anirà pitjor. No si ens anirà fatal. Perquè si marxem ens va fatal, però si ens quedem ens va doble fatal, i millor és marxar. Per tant, a l'hora de prendre decisions, sempre hem de comparar la felicitat que obtindrem si marxem comparat amb la felicitat que tindrem si ens quedem. Felicitat, òbviament, té components econòmics. Tindrem més calés, tindrem més ocupació, tindrem més pensió, podrem gaudir de més vacances, aspectes econòmics dels quals us parlaré, però també té aspectes no econòmics. Les nostres classes d'economia sempre expliquem la decisió. Òbviament, sempre té components econòmics, però dins de la decisió econòmica hi ha aspectes sentimentals. És perfectament legítim que hi hagi gent que digui, escolta'm, potser sí que a Catalunya independent seríem més rics, però escolta'm, jo em sento espanyol, tinc família, tinc lligams, i per tant, la millora econòmica no em compensa. Això és raonable. També és raonable al revés. És possible que estiguem pitjor econòmicament, potser sí, però escolta'm, jo ja estic fins als nassos del Montoro. No vull aixecar-me cada matí, posar TV3 i que surti el Montoro i el Manrello, ho tens a la bronca. Ja n'hi ha prou. Això també és raonable. Clar, els aspectes aquests individuals, sentimentals, com se sent cadascú, més espanyol, menys espanyol, més català, menys català, és una cosa que heu de fer. Que heu de tenir contra vosaltres, jo no us ho puc explicar. Cada un de vosaltres prendrà la decisió tenint en compte aquests aspectes. El que sí que jo faig en el llibre és parlar dels aspectes econòmics. Com ens aniria, perdó, com ens va dins d'Espanya i com ens podria anar si fóssim independents. Com ens va dins d'Espanya i com ens aniria. I després, un cop llegiu el llibre i veieu els aspectes econòmics, les diferents avaluacions econòmiques que jo faig, aleshores cadascú ho porta en el seu terreny i diu, escolta'm, molt bé, se la mantén, ja sé que serà fantàstic econòmicament, però jo soc espanyola, per tant, voto no. Això és legítim, o al revés. Per tant, jo el que parlo en aquest llibre és de l'econòmica, la part econòmica de la decisió. I això és el que ens ajuda aquest llibre. Aquest llibre, per tant, té dues parts. La primera part del llibre parlo de coses que clarament no tenen sentit. Per exemple, deixeu-me que us apunti alguns arguments surrealistes. Surrealistes vol dir que no tenen cap sentit, que no cal ni discutir-los. Algun argument que segur que heu sentit tots és si os independizáis, los jubilados catalanes no cobrarán pensiones porque el gobierno de España no lo va permitir. Heu sentit aquesta? La pensió era la manera més fàcil d'acollonir-nos, és que els nostres avis, que depenen crucialment de la pensió, no treballen, l'única manera que tenen de sobreviure és la pensió, doncs el Rajoy diu, pues no cobraréis pensiones.
Això és perquè, diguem-ne, ens agafi la por i no vulguem votar. Però pensem com funciona el sistema de pensions. Qui es pensi que un agafa, diguem, que el govern agafa les cotitzacions de quan treballes, no? T'agafa un tros del salari i ho posen en una guardiola, en un banc, amb el teu nom. El senyor Puig, agafem els diners del senyor Puig, ho posem al compte del Banc Sabadell, al compte del senyor Puig, i quan el senyor Puig es jubila, tindrà els calerons. Podria pensar que va així, no? Si això fos així, llavors sí que el Rajoy podria anar i dir, escolta, el dinero del señor Puig me lo quedo yo. O digamos, todas las cuentas queden requisadas. Podríem fer, podríem fer. Sí, seria il·legal, però bueno, tampoc es pot importar massa. Podríem fer. Però el problema és que no funcionen així les pensions. Les pensions, amb el sistema que tenim la major part de països del món, funcionen d'una altra manera. S'agafen els diners dels joves d'avui, les pensions, diguem, les cotitzacions de la Seguretat Social, s'agafen i els donen als avis. No hi ha cap compte. Desapareixen. Els avis se'n van de festa i els diners desapareixen. Els diners desapareixen. No es paga cap compte a Madrid que el senyor Rajoy pugui agafar. Per tant, dir que els jubilats catalans no cobraran pensiones és com dir que Catalunya no cobra treballadores. Oi que hi haurà treballadors a Catalunya? Doncs els treballadors catalans pagaran cotitzacions, agafarem els diners i els donaran als avis, tal com passa a Espanya, tal com passa a Suïssa, tal com passa als Estats Units, tal com passa a la resta del món. Com poden dir que no cobraran les pensiones? Clar que cobraran les pensiones. La pregunta que ens podem fer és, les pensiones seran més altes o més baixes? Les pensions, òbviament, depenen de la quantitat de joves que hi hagi, com que les pensions bàsicament és agafar els diners dels joves i donar-los als avis, si hi ha molts joves que cotitzin, per cada avi, aleshores tindrem més calés pels avis. Si hi ha menys joves, tindrem menys calés pels avis, oi que sí? I també dependrà dels salaris que cobrin. Si els treballadors cobren molt, doncs la cotització, que recordeu, és un 30% del salari, doncs quan més alt siguin els salaris, més cobraran els avis, estem d'acord? I per tant el que podem fer és comparar quants joves hi ha a Catalunya i quants joves hi ha a Espanya. Podem fer aquí. A Catalunya resulta que per cada pensionista hi ha 2,54 treballadors. A Espanya només n'hi ha 2,48. Per tant, si Catalunya fos independent, hi hauria més cotitzacions, perquè hi ha més joves. Doncs sabeu que això, ja ho sabem tots, per què hi ha més joves? No és que hi hagi més joves, hi ha més joves cotitzants. Per què? Perquè la taxa d'atur a Catalunya, malgrat que és exorbitant, és més baixa que la d'Espanya. I com que hi ha menys atur, hi ha més joves que treballen. I segona, els salaris mitjos catalans són més alts que els espanyols. El salari mig espanyol és 22.000, el salari mig català 24.000. Per tant, hi ha més joves a Catalunya i cobren més. Per tant, què vol dir això? Que les pensions, si alguna cosa passarà amb les pensions, és que pujaran, no baixaran. De fet, si feu els càlculs, veureu que les pensions segurament pujaran, o podrien pujar fins a un 10%. Només mirant la quantitat de joves que hi ha i el seu salari. Per tant, no ens poden dir que les jubilades no cobraran les pensions, perquè és mentida. No hi ha res que puguin fer per evitar-ho. Potser una cosa que refereix el senyor Rajoy quan diu que no cobraran les pensions és que és veritat que hi ha un fons que s'anomena un fons de reserva, però que no és per pagar les pensions. La Seguretat Social espanyola va crear un fons de reserva perquè sabeu que hi ha una generació, que és la meva, que som molts, nosaltres som molta gent. No sé per què, els nostres pares ens dediquen a mi, que tenim molts nens. Jo potser la meva mare perquè ho va fer això. Però resulta que després de la meva generació, els meus pares van tenir molts nens i nosaltres vam tenir pocs nens. Fixeu-vos que amb aquest sistema que s'agafen els diners dels joves i se'ls dona als avis, quan jo em jubili, hi haurà una generació que ve després que serà molt petita. I per tant hi haurà molt pocs joves per pagar-me a mi les pensions. És un problema que ve de la Guerra Mundial, que passa a tot arreu del món, passa als Estats Units, passa a Europa, i és el que s'anomena la generació del baby boom.
La qüestió que li diu sobre és aquella que, no sé si recordeu, quan teníeu 20 anys, no anàvem a la mili perquè hi havia massa gent. Excel·lent de culpo. Hi havia massa joves, no hi havia prou llits, com que només havien tingut 20 anys per preparar-ho, els militars, doncs no van tenir temps, no van veure venir. Llavors no havia prou llits, i llavors van dir, escolta, el 30% dels joves que no vinguin a la mili, no tenim prou llits. I molts ens vam salvar per això. Doncs aquells mateixos que ens vam salvar, quan ens jubilem, doncs tindrem una generació darrere que no haurem de fotre més calés. Això no és un problema ni català, ni espanyol, és de tot el món. I Espanya, veient que venia aquest problema, van fer un fons, que es diu fons de reserva, que diguem que sí que hi ha una guardiola. Insisteixo, no és per pagar les pensions als avis, era per estalviar per quan ens jubilem els del ningú. El problema és que aquest fons de reserva, hi ha un episodi del Simpson, no sé si heu vist, el Simpson, hi ha un episodi que se'ls trenca la tele, i aleshores deixen comprar una nova tele però no tenen calés, i la Marge li diu al Homer, li diu, escolta, el que hem de fer és tancar el porquet de porcelana, que tenien guardat tots els diners, i van trencar el porquet, i la sorpresa que es troba a la Marge és que en lloc de diners hi havia pagarés. Perquè el Homer havia fet els calés, havia anat al bar, però diu, no, tranquil·la, no és que hagi agafat els diners, he posat pagarés. Doncs bé, a la guardiola de l'estat espanyol, aquí en taronja, és els diners que hi ha, i en vermell són els pagarés de l'Estat. És a dir, que el Rajoy ha anat agafant els calés i ha anat posant pagarés. És a dir, que la guardiola aquesta... És a dir, que l'Estat espanyol s'ha convertit en un gran Homer Simpson. Que bàsicament s'ha polit el sud de la terra. Però existeixo, si es refereix a això, aquí no hi ha calés. Les pensions dels avis no es paguen amb això, les pensions dels avis es paguen amb les cotitzacions dels treballadors. I com que Catalunya tindrà cotitzacions, com que Catalunya tindrà treballadors, tindrà cotitzacions, i com que tindrà cotitzacions, tindrà pensions. Que no ens vinguin amb arguments surrealistes. Una altra cosa és que vaig contracorriente, heu sentit aquest? Vaig contracorriente. En un mundo globalizado, la tendencia es a unirse, no separarse. ¿Cómo se entiende eso? A unirse, no separarse. Bé, per l'avantatge de tots aquests arguments és que podem comprovar. És veritat que el mundo és cada vegada més globalizado? Sí, aquí en vermell tenim una mesura de globalització, una mesura de cobertura econòmica, que podem anomenar globalització, i és veritat que des de la Segona Guerra Mundial, l'any 1940, cada vegada estem més oberts. És veritat, és un món que és cada vegada més globalitzat. Però la tendència és a unir-se, si això fos cert, cada vegada hi hauria menys països, no més països. I clar, diguem, els catalans d'economia no en sabem molt, però de comptar sí, Quants països hi ha al món? És el mapa del món i compta. I si fas això cada any, veuràs que l'any 1800 hi havia 20 països del món. I el número de països ha anat pujant. Aquí va baixar una mica, bàsicament perquè Alemanya va començar a invadir tota Europa. Però la que es va acabar a Alemanya, fixeu-vos què passa després de la Guerra Mundial, puja, cada any puja. És més, no només cada any puja, sinó que no hi ha cap any que baixi. Cada any hi ha més països del món. No és veritat que la tendència és a unir-se. Si fos a unir-se, això s'aniria cap avall. Cada vegada hi ha més països del món. Per cert, d'aquests països que s'han creat des que hi havia 20 països fins avui, n'hi ha 22 que han sortit d'Espanya. I fixeu-vos que ningú ha demanat tornar.
que hi ha fora d'Espanya, on més que ningú torna. En qualsevol cas, és mentida que veiem els contracorriente. Estem anant a favor de la corregència. Cada vegada hi ha més països. I per què cada vegada hi ha més països? Doncs perquè el que abans eren els estats-nació, perquè el segle XIX eren els estats-nació, ja no són útils. Abans ens podia convenir formar part d'Espanya, perquè Espanya era un mercat molt més gros que Catalunya. Però avui dia, precisament perquè hi ha globalització, el nostre mercat ja no és Espanya, és el món. I per tant, formar part de països més grans com Espanya, com Itàlia, com França, no reporta cap avantatge. Suïssa és un país petitet però que està obert al món. El mercat de Suïssa és el món sencer, el mercat de Finlàndia és el món sencer. I per tant, la necessitat que hi havia al segle XIX de formar part d'un estat més gros ha desaparegut. En canvi, els avantatges de ser un país independent segueixen sent certs. I els avantatges de ser un país independent és que tu pots prendre les teves pròpies decisions. Per tant, no és d'estranyar que cada vegada hi hagi més països. Per tant, qui va contra corriente no som nosaltres, sinó que són ells. Un altre és el PIB català que era un 30%. L'argument aquí és que a Catalunya, malgrat que estem en un món globalitzat, Catalunya comercia molt amb Espanya. Tot i que cada vegada la proporció del nostre comerç exterior és més petita, és a dir, cada vegada hi ha menys part que va a Espanya i més part que va a la resta del món, sí que és cert que Catalunya depèn, hi ha una gran quantitat d'empreses que venen a Espanya. Això és veritat. Aleshores, hi ha economistes que diuen, escolta, si tot això desapareix, si de sobte els espanyols no volen comprar productes catalans, fan els càlculs, i escolta'm, les exportacions catalanes baixaran un 80% i el PIB caurà un 30%, i a més els espanyols faran boicots i no compraran productes espanyols. Tot això, diguem, hi ha això, hi ha fins i tot hi ha economistes com el Sergi Rodríguez Mora, que han fet articles científics, i el senyor Margallo ha enviat dossiers a totes les ambaixades del món, documentant que hi haurà una enorme caiguda. Deixeu-me parlar del boicot. És raonable pensar que els espanyols boicotejaran els productes catalans, cosa que ens perjudicarà enormement. Bé, el que hem de pensar és que l'argument del boicot no té massa sentit. Perquè l'argument del boicot, el boicot el poden fer o bé abans que siguin independents, o bé després que estiguem independents, però no hi ha més, estàs d'acord? Si fan el boicot abans, si ens diuen, escolta'm, ja el comencem a fer ara, el dia de votar, llavors ja no podem perdre res més, ja no podem estir. I en canvi, si el fan després, un cop ja hem marxat, aleshores no servirà de res. No servirà de res, no? És més, no servirà de res i hem de tenir en compte que quan un fa boicot, un es perjudica a si mateix. Un es perjudica a si mateix. Fer boicot no és gratis. És a dir, quan hi ha el boicot del cava, tu pots un xeu, un anticatalà, molt xulo, ja no compramos cava, compramos moleca, molt. I clar, vas a la botiga, m'ho deixen tot, 35 euros. Però bueno, el primer any ho fa, aquí no compro cava. I ho fa, clar, el segon Nadal diu, Maria, deixem de fer el préssec, no? Ah, costa, costa. Un exemple de què costa és Grifols. Grifols és una de les grans empreses catalanes, que a més el senyor Víctor Grifols va manifestar públicament el seu suport al president Mas en la seva campanya perquè votem. El president no el defineixi. Grifols, sabeu què fa Grifols? Derivats de la sang. Ara imagineu-vos a l'espanyol que entra a l'hospital. ¿De dónde viene esta sangre? Bueno,
però té uns costos, En el tema del boicot, per cert, ja tenim experiència. Els boicots, primera, la major part de les exportacions catalanes a Espanya són difícils d'identificar, perquè no són productes finals. Producte final és el que tu trobes a la botiga. La major part del que nosaltres exportem a Espanya són productes intermedis. És a dir, no exportem un cotxe, exportem un volant del cotxe que se'n va a la fàbrica de Citroën de Valladolid o de Renault de Valladolid i allà el posen i venen el cotxe. Per tant, per boicotejar el producte català, el senyor que busca tot això hauria d'anar a Valladolid i diu «Cómprame un coche sin volante!» Perquè, clar, o sin tornillos! És molt difícil boicotejar productes intermedis. Però fins i tot quan tu pots identificar, com el cas del cava. El cas del cava, ells poden dir que el cava és català, no compramos cava. Això ho van fer. Recordeu que el senyor Rovira va dir, estúpidament, però va dir que, escolta, no donarem suport a les Olimpiades de Madrid i tal, i es va muntar un boicot contra el cava català, és aquest any d'aquí. Aquest any d'aquí. I fixeu-vos que les exportacions a Espanya, al mercat espanyol, i a la línia vermella, és veritat que va baixar. Fixeu-vos que va baixar, és veritat que va baixar. Però gairebé no es nota, oi que no? I clar, perquè això tingui un efecte important sobre el PIB, el que hem de pensar és que els productors de cava, quan veuen que els espanyols no compren, doncs agafen el cava i el llencen al mar, no? Però clar, els productors de cava no són imbècils. Deuen que no compren a Espanya, què fan? El venen a algun altre lloc. I fixeu-vos què va passar, doncs que les exportacions a Europa van pujar amb la mateixa proporció. Van agafar el cava i el van vendre a un altre lloc. I la suma total, fixeu-vos l'efecte total sobre les vendes de cava, que és la línia blava, no es va notar. També el mateix cava. De fet, com que van aprendre a exportar a Europa, fixeu-vos que el que va passar és que cada vegada les exportacions europees han anat més amunt. És a dir, el boicot va fer ajudar els productors de cava perquè van obrir mercats i avui dia venen molt més del que venien l'any del boicot. Per tant, el boicot és una cosa complicada. Això que va baixar el PIB català amb un 30% és una bogeria. Hi ha 12 economistes catalans, fins i tot alguns de molt importants com el Colin Trask, que és el catedràtic d'economia industrial, és a dir, d'aquests temes de la Universitat de Harvard, que és un professor català, han demostrat que de cap manera possible, és impossible, que el boicot o la caiguda del comerç tingui efectes més grans de l'1%. El 1% és el si hi ha un gran boicot, màxim 1%, que per cert s'haurà de comparar amb els guanys dels que darrere d'aquí un moment. Per tant, fora d'aquest argument. Un altre argument molt xulo és aquella... Aquí tinc dos versions. La primera versió era «Os quedaréis fuera de Europa durante 3 generaciones». ¿Recordeu? No 2 o 4, sinó 3 generaciones. I la versió 2.0 d'aquesta mateixa manera era «Divagaréis por el espacio por los siglos de los siglos». Això és tamarrallo, això és un ministre, espanyol, ha dit això. I a més ho repeteix, fa més vegades. Primera, què vol dir Europa? Què vol dir saldreix d'Europa? Suposo que no ho dic geogràficament, que retallaran. Què vol dir? Suposo que el que vol dir és la Unió Europea. La Unió Europea. Però, si mirem un mapa institucional d'Europa, veurem que a Europa hi ha moltes institucions. Hi ha, efectivament, la Unió Europea, hi ha uns països que estan a la Unió Europea, hi ha uns altres que estan a l'Eurozona, hi ha uns altres que estan a l'àrea de lliure comerç, un altre que estan a l'Associació de Lliure Comerç, a l'Espai Econòmic Europeu, l'Espai Schengen, hi ha països que no estan a Europa, no estan enlloc, però tenen acords, com Andorra, per utilitzar la moneda. Per tant, hi ha la Unió Aduanera, per tant, hi ha moltes maneres de ser Europa. Ells es refereixen a la Unió Europea perquè per formar part de la Unió Europea es necessita la unanimitat de tots els estats membres. I com que es necessita la unanimitat, Espanya diu que no i per tant Catalunya fora.
és, això és el que ens pensen. Eh? El que nosaltres posaran es manarem, doncs, durant tres generacions, és a dir, no només jo, sinó que el meu fill i el meu net, que ja ho havien preguntat, que votaran que no. A veure, per formar part de la Unió Europea, per formar part de la Unió Europea o de qualsevol d'aquestes coses, aquestes institucions, diguem, el que ens interessa a nosaltres de totes aquestes institucions és tres coses. Primera, llibertat de moviment de mercaderies. Volem vendre a tot arreu sense haver de pagar arancels. Segona, llibertat de moviment de capitals, que podem demanar prestat per tota Europa, que els nostres diners puguin ser tractats igual a tota Europa. I la tercera cosa que ens interessa és la llibertat de moviment de persones, és a dir, poder anar a qualsevol país d'Europa sense haver d'ensenyar el passaport. Estem d'acord? És a dir, que passes una frontera amb el cotxe i no hi ha un policia que et para, sinó que tu vas passant, o estàs a l'aeroport, no has de passar duana, perquè el que tant ensenyador d'ensenyar el passaport no passa a dins de la Unió Europea. Estem d'acord? Això és el que ens interessa. Un país que té aquestes tres característiques, però que no està dins de la Unió Europea, és Suïssa. Suïssa no està dins de la Unió Europea, però tots els que heu anat a Suïssa sabeu que no heu de tenir el passaport. És com si fos de la Unió Europea. És estar a l'espai Schengen, veieu que estan a la zona de cap a la zona taronja, a l'espai Schengen, i són ells. Per tant, no hi ha... Perquè veus que no estan a dins de la Unió Europea, sinó que estan a dins de l'Associació de Lliure Comerç. Clar, quin és l'avantatge de ser de l'Associació de Lliure Comerç? Doncs bé, que per formar part de l'Associació de Lliure Comerç, com Suïssa, no cal la unanimitat, només la majoria. Per tant, només que la meitat dels països d'Europa digui que sí, nosaltres ja podem tenir això. No cal, Espanya no ens podrà vetar de cap manera. Per tant, primera cosa, exactament què volen dir fora d'Europa. Si volen dir de la Unió Europea, potser tenen alguna cosa a dir. Però si volen dir fora de totes les institucions, que vagin amb cuidado, perquè això no ho podran evitar. És veritat que, diguem, per formar part de l'espai Schengen es necessita unanimitat. Però aquí hi tenim una gran protecció, els catalans, que és, se diu Constitució Espanyola. La Constitució Espanyola, a l'article número 11.2, diu que la nacionalitat espanyola no se puede perder. Per tant, com que nosaltres seguirem sent espanyols, doncs nosaltres podem anar pel món com si fóssim europeus. No ens podrà impedir. Clar, ells podrien canviar la Constitució, i llavors la pregunta que hem de fer és i com ens vendran els passaports? A qui ens hi vendran? Si vindran casa per casa, diran, vostè què votó? Tota la gent que viu a Catalunya els hi vendran el passaport? Perquè si fan això, que avisin a les càmeres de TV3, perquè jo vull veure el dia que van a prendre l'aigua a la Camacho. O el Vidal Quadras. O sigui, físicament, com es pren la nacionalitat? Com ho faran? És impossible. Per tant, compte amb aquesta manera. Però és que és més. M'agradaria tornar al tema de la inconsistència temporal. Una cosa són les amenaces ara, estareis dueta de l'espacio i tal. Però un cop vegin que és irreversible, un cop vegin que marxem, realment faran tot el possible perquè estiguem fora d'Europa? Primera, no hi haurà empreses multinacionals que estan aquí, les petroquímiques de Tarragona, les fàbriques de cotxes, tots aquests, si posen uns arancels i els dificulten vendre a Europa, tots aquests, per anar a casa seva, hauran de pagar arancels. No creieu que els alemanys li diran que senyor Rajoy deixi la requeria als catalans, no pagaran, les empreses que estan a Catalunya no pagaran arancels perquè els més perjudicats són vosaltres. Segona cosa que hem de tenir en compte, no sé si ho he dit mai un mapa d'Espanya, un mapa de carreteres,
clar, quan ells diuen, nos declarem fora d'Europa, el que volen dir és que posaran un guàrdia civil, i a partir d'ara, cada cotxe que passi per la frontera, i a parar la teva cua, com abans anava de França, havies de pagar... Imagineu que posen barreres a tot Catalunya, una barrera per aquí, una barrera per aquí. Ara pregunteu-vos, tota aquesta gent que vol vendre a Europa, si els posen una barrera aquí i una altra barrera aquí, és veritat que nosaltres quan anem a Europa haurem de fer cua, però és que ells no han de fer dues de cua. I clar, si estem en l'hiperespacio, pots posar les normes que vols. Nosaltres direm, no, és que els Mossos d'Esquadra van al seu ritme. I ara toca una siesta de 8 hores. Per tant, fins a les 2 de la matinada, no m'entén de la huerta. I és més, acabem de provar una norma, perquè es va dir normes rares, que diu que les autopistes són per als cotxes. Los camiones por la Nacional 2. És a dir, els més perjudicats tenen realment de posar una barrera. No veieu que són ells? Ells ja ho saben, Ells ja ho saben. Per això han estat intentant construir el corredor central, Llavors volen allargar això, llavors ja estaran a França, Ells volen això. Ara que estem en família, no els hi digueu, això us ho ensenyaré ara. Mireu el mapa de França. Imagineu que ells arriben per aquí. Arriben als Pirineus, d'una cada un treuen el cap. Coño! Si no hi ha nada! Tercera raó per la qual no és creïble l'amenaça, i és el deute. Sabeu que el deute és un paperet que fa el govern d'Espanya, que posa el gobierno de España, el reino de España, posa pagarà al portador 1.000 euros. Llavors aquests paperets el donen a l'inversor, l'inversor li dona 1.000 euros, i d'aquí 10 anys l'inversor anirà a cobrar. A qui li anirà a cobrar aquest paperet? El reino de España. No posa el reino de España o en su caso Catalunya. No, el reino de España. Has de anirà a cobrar a Espanya. Clar, si el deute, diguem, si nosaltres ens estem fora de l'hiperespacio per als hijos de los hilos, nosaltres direm, clar, doncs el deute no queda a vosaltres. De fet, la Convenció de Viena de l'any 83 diu que quan un país assoleix la independència, el deute se'l queda al país original. Per tant, nosaltres direm, aneu a Viena, a cobrar. Però fixeu-vos què passa. Què te passa si... Ells tenen un deute, això és el mapa del deute espanyol, arran de la crisi, fixeu-vos que el deute espanyol s'ha disparat, es considera que un deute perillós, no impagable, però perillós, és quan arriba el 100% del PIB, que és més o menys el deute que té ara. Espanya té 1 bilió de dòlars de deute i 1 bilió de dòlars de PIB, per tant, 100% del PIB ara mateix. Clar, si nosaltres marxem, ells tindran el mateix deute, però tindran un 18,4% menys de PIB, serà el nostre, PIB marxarà, per tant, els mercats financers diran, tu, xaval, tu tens la mateixa deuda, però ja no tens tants calés per pagar-la, per tant, torna'm els diners. És a dir, el seu deute passarà a ser el 125% del PIB, 125%. En aquell moment, Espanya comença a tenir risc d'insolvència. I si Espanya no paga els seus deutes, qui tringarà són els bancs que tenen aquests deutes, que bàsicament són els bancs espanyols, francesos i alemanys. Per tant, si Espanya fa fallida, de seguida farà fallida tota aquesta sèrie de bancs, cosa que comportarà un rescat per part d'Alemanya, és a dir, una gran catàstrofe financera. I per tant, just el dia que ells vegin que marxem, que és irreversible que marxem, ells diran, escolta'm,
vinc els diumenges a fer la paella i posem-nos d'acord. Nosaltres els direm, nosaltres, com a bons ciutadans, assumim una part del deute, però a canvi no pueda vivir espacio por los siglos de los siglos. És a dir, hi haurà un procés de negociació en el qual nosaltres hem d'estar disposats a assumir una part del deute, ja us ensenyaré, això no és cap gran problema, però a canvi ells deixen de protejar-nos. I última cosa, l'altra raó per la qual no ho faran és la reputació democràtica. Europa és un conjunt, la Unió Europea és un conjunt de països democràtics. La primera condició per formar part de la Unió Europea és democràcia. I aquests països democràtics tindran un problema greu per explicar la situació catalana. És un problema que jo li vaig explicar a aquest senyor, el senyor Durão Barroso, en una reunió que vam tenir el gener, aquest mes de gener, a Suïssa. Ell estava davant de tot d'empresaris de tot el món, japonesos, xinesos, europeus, de tot el món, treia pit, Europa, la gran democràcia, cada vegada som més països al món. Jo em vaig emprenyar, jo tinc bona relació amb aquest senyor, malgrat diguem el que pensa a vegades sobre alguns temes, però tinc bona relació, perquè vaig dir, escolta, sisplau, explica'm tu quina cara posareu als europeus quan hagueu anat al món explicant que Sèrbia està a punt d'entrar a la Unió Europea, que Croàcia ja és part de la Unió Europea, que aquests països han aconseguit la independència a través de guerres cruentes, que estan ara mateix en els tribunals de la Haia per violacions dels drets humans, i vosaltres els heu acceptat en aquesta gent per assolir la independència a través d'aquestes guerres, i m'estàs dient que expulsareu els catalans perquè hem aconseguit exactament el mateix a través dels vots? Realment vosaltres creieu que podeu parlar pel món dient que sou una democràcia? Això no us ho creu ningú. I si, per cert, aquesta és la democràcia que vol Europa, sisplau, borreu-me perquè jo no vull formar part d'aquesta democràcia. Com la gent que vol comerciar des d'Espanya que han de passar per Catalunya, com els bancs, com els deutors d'Espanya, com els que han d'anar pel món predicant democràcia, tots aquests tenen els mateixos incentius que el pare. El dia que sigui irreversible, seguem i negociem. I per tant, totes les amenaces que ens fan ara són això, amenaces per acollonir-nos, perquè siguem nosaltres mateixos els que decidim que no volem votar. Així és, s'estalvia de tenir tots aquests problemes. Fixeu que si nosaltres mateixos dic no votem, ells hi surten guanyant. No s'han de mullar, no han de prohibir. Tornem al tema del deute. Deute, un altre argument, és que si us vais tindreu una deuda insuportable. Jo quan cada vegada sento aquest argument me'n recordo de l'Eugenio. Recordo de l'Eugenio? Jo diu un acudit de l'Eugenio, que no és dels més divertits, però també el cas, que és aquell de les ovejas, les blanques o les negres. Oye, un senyor passeia por el prado i el troba un pastor i li diu, escolta, aquestes ovejas has dit mucha lana. I el pastor li diu, ¿cuáles, les blanques o les negres? Diu, les blanques, 5 quilos. I les negres, també. I cuánto camina? Pues cada dia caminen 7 quilòmetres. No, ¿cuánto caminan? Diu, ¿cuáles, las blancas o las negras? Diu, las blancas, 7 kilómetros. Y las negras, también. I al final el pastor diu, el senyor li diu, senyor pastor, per què em pregunta si les blancas o les negras o de l'estona? Diu, no, és que les blancas són mies. Diu, i les negras, també. Diu, això no és un dels millors acudits de l'Eugenio, però ve el cas aquí. Vull dir, hi ha un català que va passeando por el prado i ve un espanyol i li diu, oye, es que si os vais tendréis que pagar la deuda, i diu, i si no es queda bo? Fixeu-vos que l'argument del deute no té cap sentit. Si ens quedem espanyats, pagarem el deute de Sant
collons pagarà el deute? Nosaltres pagarem els impostos i amb aquests impostos pagarem el deute. O sigui, que no ens diguin que si marxem estarem molt endeutats, perquè si ens quedem tindrem com a mínim el mateix deute. Però el problema és que, bueno, i si marxem? Però si marxem, com ja us he dit, la llei diu que tindrem 0% del deute espanyol. Tindrem el deute de la Generalitat, això sí. La Generalitat ara mateix té 57.000 milions i com que nosaltres som un país seriós, això ho pagarem. Però estem parlant que no del deute de la Generalitat, sinó del deute del govern d'Espanya. Quina pagarem? Bé, la Convenció de Viena diu que pagarem 0. Aleshores nosaltres podem seure a negociar i potser pagarem una part. Potser. El que podem fer és mirar, si paguem una part, quina part pagaríem? Bé, hi ha diferents criteris. Podríem pagar la part que ells han gastat en les infraestructures de Catalunya, com que només han gastat l'11% dels calés de Catalunya, doncs nosaltres assumim l'11% del deute. Si féssim això, el nostre deute seria el 74% del PIB, assumible. Si dividim el deute entre tota la població igual, doncs tindríem el 16% d'aquest deute. Si fem els càlculs, vol dir que aquí acabaríem tenint el 95% del PIB. I si agafem el percentatge del PIB, és a dir, com que tenim el 18% del PIB espanyol, doncs assumim el 18% del deute, en aquest cas tindríem un deute total del 105% del PIB. Que per cert, qualsevol d'aquests números és inferior al que tenim ara, perquè ara mateix nosaltres paguem el 21% dels impostos, per tant, actualment tenim un deute a Catalunya, sumant el deute català, més la part que ens tocarà pagar el deute espanyol, que és del 116% del PIB. Per tant, en qualsevol escenari a nivell de la independència, el deute seria assumible i, per tant, nosaltres podem anar a aquesta negociació que us he dit. Nosaltres podem anar i dir, sí, nosaltres assumim una part del deute, l'assumim, però a canvi vosaltres deixeu el teu préstec amb tantes amenaces. Per tant, el tema del deute no ens ha de preocupar. Deixeu-me acabar parlant de com serà Catalunya. Totes aquestes amenaces que ens fan ens hem d'oblidar, són temporalment inconsistents, no tenen sentit. Però com serà Catalunya? Bé, el missatge que jo transmeto al llarg del llibre és que Catalunya serà un país normal. I com a país normal no tinc ni idea de com serà. De la mateixa manera que no tinc ni idea com serà Holanda, o com serà Finlàndia, o com serà Suïssa. Finlàndia, Suïssa, Holanda, seran el que vulguin els seus ciutadans. Si els ciutadans voten partits d'esquerra, serà un país d'esquerra, amb impostos d'esquerra, institucions d'esquerra. Si voten dretes, doncs seran de dretes. Si voten al mig, seran del mig. Per tant, serem un país absolutament normal que prendrà les decisions. Jo us puc dir el país que a mi m'agradaria, com jo crec que hauríem de ser, però jo del mar no decideixo res. Decidiran els catalans, decidiran els votants, decidiran els empresaris si fan botifarres o fan turisme, i així és com decidirem els sectors de l'economia catalana. Decidiran els estudiants si estudien ciències o enginyeria, i així és el que determinarà el nostre capital humà. Decidirem cada un de nosaltres amb les nostres accions cada dia, com passa a qualsevol país normal. I això vol dir que Catalunya independent no és una panacea que arreglarà tots els nostres problemes. No és un miracle. Catalunya no serà cap miracle. Catalunya serà el que decidim els catalans. I si els catalans prenem decisions correctes, les coses aniran bé. Si prenem les mateixes decisions que Suïssa, acabarem com Suïssa. Serem un dels països més rics del món, el més competitiu del planeta, i les coses aniran molt bé. Però si decidim fer les coses com Portugal, acabarem com Portugal, que és molt més pobre que Espanya. No hi ha cap garantia que prendrem les decisions correctes. De la mateixa manera que és una tonteria dir que serà una gran catàstrofe, és una tonteria dir que serà un paradís. No serà ni l'un ni l'altre, serem un país normal. Com a país normal prendrem decisions normals i ens equivocarem. I farem les coses bé, i ens tornarem a equivocar i tornarem a fer les coses bé, com qualsevol país normal. Estem d'acord? El que sí que sabem, jo no sé com seran diferents coses, però el que sí que sabem és que d'entrada, tots aquests diners que ara paguem i que van d'Espanya, de sobte,
deixaran de marxar. Si fem els càlculs, fem els càlculs, ara no us molestaré massa amb els càlculs, però si mireu tots els ingressos addicionals de la Generalitat de Catalunya, l'IRPF, l'IVA, les cotitzacions, tot això que ara va cap a Espanya, tot això es quedaria a Catalunya, això vol dir que Catalunya tindria 47.000 milions addicionals d'ingressos, la Generalitat. Òbviament, això vindria acompanyat de tota una sèrie de despeses addicionals, moltes de les quals ens estalviarem perquè ja les fem. Per exemple, avui Espanya té Ministeri d'Educació, malgrat que l'educació està transferida a Catalunya, tots aquests diners ens estalviarem perquè Catalunya ja paga per l'educació, però sí que hauríem de pagar alguna part d'altres cossos dels Mossos d'Esquadra, altres funcionaris, pensions de l'Estat, hauríem de pagar una part de la infraestructura, hauríem de pagar l'agència tributària, hauríem de pagar ENA, hauríem de pagar nosaltres la seguretat social, tot això, si ho sumeu, surt 35.000 milions addicionals. És a dir, Catalunya tindria 8.000 milions més d'ingressos, tindria 35.000 milions, 40.000 milions d'ingressos, 33.000 milions de despeses, i per tant, addicionalment i abans de pagar interessos, la Generalitat tindria 19.000 milions. A partir d'aquí haurem de pagar interessos, i els interessos que pagarem dependrà del que he dit abans del deute que tinguem. De fet, aquí us poso la quantitat d'interessos que hauríem de pagar. Si assumim 0% del deute, tindrem 0% addicional d'interessos. Si assumim 11% del deute espanyola, tindrem 3.000 milions d'interessos, etc. I fixeu-vos que el saldo final és que, sigui quina sigui la part del deute espanyol que assumim, la Generalitat tindrà com a mínim 11.000 milions d'euros addicionals. Això ho tindrem segur. Això tenim segur. Perquè us deu una idea, 11.000 milions, perquè us deu una idea, totes les retallades que s'han fet des que ha començat la crisi, la magnitud de les retallades han estat 4.000 milions. 4.000, Per tant, immediatament la Generalitat tindria 11.000 milions més. Insisteixo, això no vol dir que podrem lligar els gossos amb llonganisses ni que serem rics. I sabeu que els governs són uns grans experts en dilapidar diners. Aquests diners els poden dilapidar en 4 dies. Si fem les coses malament, tot això els sentirà en el riu. Estan d'acord? Però el que sí que sabem és que tindrem uns diners addicionals i, sobretot, que a partir d'ara nosaltres prendrem decisions. I deixeu-me acabar amb això. Nosaltres prendrem decisions. Avui dia, a Espanya, ells tenen una manera de veure el món amb molts aspectes que és diferent de la nostra, que no ens convé. Ja parlava de les infraestructures. Les infraestructures, des que Felip II va decidir posar la capital a Madrid, és a saber per què, quan tots els països del món la capital estava al mig de, diguem, o al costat d'un gran riu navegable, o al costat del mar per poder comunicar-se, doncs ells ho posen al mig de la meseta, la segona capital d'Europa més alta, després d'Andorra. Madrid està més amunt que Berna. Doncs després posa allà, no hi havia res, no hi havia res. I per tant, com que no hi havia res, Madrid va ser durant segles una ciutat incomunicada, on només hi havia la cort. I per això, per poder-se comunicar amb la resta, el rei va fer 6 camins reals, 6 camins reals, que avui dia corresponen amb les 6 grans autopistes que surten de Madrid, la A1 fins a la A6. Al costat d'aquestes, al segle XIX, es va fer els ferrocarrils. I el rei va dir, escolta, jo pago això, i qui vulgui un altre camí real s'ha de pagar. Ells van fer l'economia radial, i els catalans ens vam pagar els nostres camins reals. Ells van fer els trens radials, i van ser els catalans que van fer el tren de Mataró, el que va fer el sector privat. No el va fer el rei, va fer el sector privat. I igual que les autopistes, ells van fer autopistes al segle XX, radials, totes anant a Madrid. I si els catalans volien una autopista, la vam fer privada. I el mateix passa amb els aeroports. Tots els països del món, cada aeroport es gestiona independentment. No, a Espanya gestionen tots per la mateixa institució, AENA. I aquesta és la que decideix que tots els vols van anar per a Madrid. Igual que els trens, igual que les autopistes, igual que l'AVE. Sempre tot va per a Madrid. I això ells tenen el dret a fer-ho.
Ells volen això. El problema és que a nosaltres això no ens interessa. Nosaltres volem prendre decisions econòmiques, no polítiques. Nosaltres volem anar a Bilbao, que hi ha un mercat molt més gran. Nosaltres volem anar a València. No podem. Per què? Perquè nosaltres a dins d'Espanya som minoria. Som el 16%. Mai podrem guanyar dins d'Espanya, perquè som minoria. La llengua. Nosaltres, els catalans, pensem que la immersió lingüística és una cosa bona. Quan jo era petit, hi havia guetos. Hi havia els barris, jo era de sota la zona de Sabadell, escolta, hi havia barris de Sabadell que hi havia immigrants. I els que érem fills de catalans no ens barrejàvem, no anàvem a les mateixes escoles, no anàvem a les mateixes discoteques, no jugàvem a les mateixes lligues de futbol, era totalment separat. Avui dia, els fills dels uns i els fills dels altres són estudiants meus de la Pompeu Fabra. I són idèntics. No sabem qui són qui és fill d'aquí. Són idèntics. Ha estat un model exemplar d'integració. Exemplar. Cosa que no passa a França, o cosa que no passa a Anglaterra. Exemplar. Hi ha d'haver el senyor Berg que ens diu que no, que la gent tiene derecho a estudiar en espanyol. Cosa que trenca. Ells tenen dret a fer això. Però tenen les seves preferències, és la seva manera de veure el món, la nostra és diferent. Què passa? Doncs que mentre estiguem dins d'Espanya serem minoria. Ells sempre guanyaran 84% dels vots, per tant, sempre prendran decisions que no ens convenen. Insisteixo, això és perquè ells tenen unes altres preferències. No és que els espanyols siguin dolents, no és que els espanyols estiguin tot el dia pensant com perjudicar Catalunya. No és veritat. Ells simplement veuen el món d'una altra manera i com que són majories guanyen. El que passa és que aquesta manera ens perjudica a nosaltres. El mateix passa amb el sistema educatiu. Acabem de fer una reforma, la vuitena reforma educativa des que ha arribat la democràcia, la vuitena. El món està vivint una revolució en l'educació. El món de les tecnologies està canviant com els professors interaccionem amb els estudiants. La meva feina està en perill. El món està anant cap als mega hipergrans professors que faran classes per internet amb classes de 5 milions d'estudiants per tot arreu. I els professors que estan a les aules ara mateix seran com els ajudants dels estudiants. El món està anant en aquesta direcció. Ja vosaltres podeu matricular-vos avui a cursos a la Universitat de Stanford on tindreu 3 milions de companys de classe. Això és el món avui. Aquí acabem de viure una reforma educativa i el gran debat està si la religió no cuenta per la media. No ens convé. I repeteixo, no ens convé, no perquè ells ens vulguin perjudicar, no és això. És perquè tenen una altra visió del món. I per tant, a l'hora de decidir si nosaltres marxem o no marxem, i amb això acabo, jo no puc dir, no us puc garantir que farem les coses bé. Ningú us ho pot garantir. Els catalans tindrem un país normal i com a país normal prendrem decisions i potser ens equivoquem i potser no ens equivoquem. Però tenim el dret a decidir si ens equivoquem. I el que està clar és que decidim el que decidim, nosaltres, com a mínim, no prendrem les decisions que van en contra nostra. Ara, sistemàticament, el fet que ells tenen altres preferències que no són les nostres, ara les decisions econòmiques que s'han pres a Espanya ens han anat sistemàticament en contra. Si som independents, això marxarà, això desapareixerà. I a partir d'aquí serem un país normal. I com un país normal serà, diguem, serà la nostra feina decidir si ho fem bé o si ho fem malament. Això serà el dia que ens independitzem. Però abans d'aquell dia ha d'arribar un altre dia important, i aquí és on tots vosaltres jugueu una feina, teniu un paper importantíssim. Abans de la independència, recordeu, ha d'arribar el dia en el que ells vegin que és irreversible, que ja no hi ha marxa enrere. I aquell dia es veurà quan la major part dels ciutadans de Catalunya es manifestin a través de les vies, a través dels moviments, a través del que sigui. Però han de veure ells, han de veure els europeus, ha de veure tothom que no hi ha marxa enrere. I quan vegin que no hi ha marxa enrere, aquell dia haurà començat l'hora dels adeus.